El canvi de casa ha beneficiat notablement la sala Trono Armanyà. En els primers 4 mesos de temporada estable, la primavera passada, a les noves instal·lacions que explota la productora, l'espai escènic del Teatre Metropol, s'ha multiplicat en més d'un 40% l'assistència d'espectadors. Enguany, de febrer a maig, 3.125 espectadors, el 77% de l'ocupació total, van passar per la sala, molt per sobre dels 1.800 amb què es va tancar el mateix període a l'antiga sala de la part alta. Han vingut 1.324 espectadors més, això vol dir créixer un 42,3%. Per tant, que és una dada molt destacable, créixer un 42,3%, qualsevol entitat, associació o empresa, crec que és un motiu d'alegria i satisfacció. Les xifres permeten encarar amb ambició una nova temporada que es dividirà en 2 quadrimestres. Fins al mes de gener inclòs es podran veure a la Trono un total de 14 espectacles, 4 d'ells provenents d'Argentina, donaran un toc internacional a una cartellera que apostarà fort també pel talent de casa. Ho farà, per exemple, amb una proposta músico-contemporània o teatral del polifacètic Roger Benet i la dansa de la companyia tarragonina de ballet Amaya de Ronsoro, dins el cicle Quilòmetre Zero. El creador Marc Jornet i el seu projecte Ingenu també serà present a la cartellera amb Yerma, mentre el ballenc Ricard Ferrer tancarà la programació al gener actuant a Les Dones Sàvies, una presència de talent local dalt de l'escenari que no és nova a la Trono. Defensem el talent d'aquí, 41 artistes tarragonins que no han pogut actuar en altres escenaris i han passat per la Sala Trono durant l'any 2018. Tenors de la companyia Illuminati obrirà una temporada on també destacarà Màtria de Carla Rovira o el declive de la companyia argentina Van Fiel Teatre. D'altra banda, lluny de la sala del carrer Armanyà, produccions pròpies de la Trono com El Sostre o Late Tius Mola es podrà veure aquesta temporada a Barcelona.